Doncs, a la meva experiència, l'emprenedoria és una visió vital, no? Jo penso que la vida és molt breu i que hem de fer el que ens apassiona. A mi m'apassiona tindre impacte, crear coses, i per mi l'emprenedoria va d'això, no? De tindre impacte, de crear coses, de disfrutar el viatge amb persones que respectes i que estimes, no? I jo crec que l'emprenedoria et dona aquest ecosistema perquè això sigui possible, no? El meu pare és empresari, petit empresari, jo ho vaig veure a casa des de petit, no? I per mi era molt natural doncs fer-ho, no? I per mi també és llibertat, perquè al final tots tenim jefes, tots tenim ecosistema, no? Siguin inversors, siguin jefes, siguin empleats, siguin el que sigui, no? Però a mi m'agrada aquest angle que em dona de llibertat l'emprenedoria. El 2006, quan vam llançar Privalia, el sector del comerç i del comerç de moda en particular no estava digitalitzat. Nosaltres vam ser els primers a Europa i a Espanya a llançar un projecte d'aquestes característiques i vam ser molt transformadors. I la construcció és un sector on la manera de fer edificis no ha canviat gaire bé o no ha canviat de manera sensible en els últims 50-100 anys, i pensem que aquesta complexitat que avui dia té el sector de la construcció no ho veiem com una dificultat, sinó que ho veiem com una bona oportunitat per canviar-ho, no? I en aquesta transformació on la sostenibilitat és el nostre principal fi, pensem que la digitalització és un mitjà molt important perquè això passi, no?